Thank you.
escolta'm. Tranquil, tranquil. Es lluc, quin ve aquí es lluc? Controleu-me, la val? Dijous del pal 10 de febrer de 1925. Aquest grup d'investigadors ha descobert el meu. Degut a que ja sóc vell i la màgia negra i blanca, de cau, trossejada per les pesants rodes del temps, he decidit d'emprendre un llarg exili. Aquí deixo testimoniades les meves vivències, idees i pensaments, que he anat traginant per aquell llarg i dur camí de la meva vida. Així doncs, tinc la meva sang, que la meva causa i la meva fe al Déu Grunen no la tapa que la seva mare. Raigo, profeta de Grunen. Amen.
Ja. Digue els colls d'aquell de les mans del món. Per la xintesa, esdevé l'eina dels que viuen tot el dia. Què ha passat? On ens trobem? És un món de cecs o bé un món de desgraciats? Una cosa segura, ens trobem davant l'era fosca. Aquesta cançó va dedicada al Jordi Capella, no? Yeah.
policia. Exteriorment és una evolució, sense descendència. Un xec s'observa, ulls atrofiats al jutge. Raons i urses volen per l'aire. Una pregunta lleugera i imponent es troba amb aquestes. La veu predica i algú l'escolta a l'infinit. Una pregunta sobreviu. La corda ja s'ha tancat. La teva vida t'ha canviat.
Els teus passos ressonaran sobre les fredes llambotes d'en freda ciutat. Quan el falcó semblarà fregar la lluna plena, sentiràs la seva presència. Altre cop, més proper, per fi caurà sol, sol amb les tenebres. Thank you.
gently.